Rafael Lledó és la marca creada el 1994 per la llet de les nostres vaques, la primera llet ecològica de Catalunya. Una granja petita on recuperem l'activitat tradicional de la producció de llet de vaca, on les vaques pasturen. Seguim el mètode de la granja autosuficient, és a dir, produïm el cereal, el farratge, les pastures, tot el que les vaques necessiten per l'autoconsum. I amb els seus fems compostats adobem tots els camps. Els productes que us oferim són llet fresca, iogurt natural, mató i formatge, tots en diferents formats. Ens costa fer arribar els nostres productes a més consumidors i a un preu més just. Amb Socium arribarem a tota Barcelona i a tota Catalunya. Entre el consumidor i el productor farem realitat que la forma de comprar tingui sentit.